Bueno, aquest any tinc el privilegi que tinc una professional ballarina que regidora. I això és molt agrair i li vull donar les gràcies públicament per tot el que ens ha apoyat per aquest esdeveniment. Un aplaudiment. A partir d'aquí, comentant-vos el que tenim aquí. Este cap de setmana tan especial que fem este esdeveniment únic que no es fa cap lloc més aquí. Prepareu-vos perquè tenim una tarda espectacular en 40 i pico exhibicions. Seguim demà de matí a les 10, en també en prop de 40 i demà de tarda comencem a les 4 també, també hi ha prop de 50 demà de tarda. Ho dic perquè aprofiteu aquesta ocasió de viure el que és la dansa, el que és la cultura de dansa en general. Podeu veure 30 disciplines diferents de dansa. Això el que us podeu veure aquí, a la Ràpita, perquè som de la Ràpita i sentim la Ràpita. Vos convidem a gaudir-ho, d'acord? Moltes gràcies a tots per venir, a tots els grups, a tota la gent, a tot l'equip, fotògrafs, Julio i a tot el teu equip. Sense el meu equip no seria res. Gràcies a tots. Bona tarda a totes i tots. Primer que tot agrair a Ramon i a tot el seu equip per portar un cap de setmana any tras any com aquest, ple de dansa, de moltíssimes modalitats. Per a mi ja és una satisfacció estar aquí com a regidora d'Esports del Poble, però si damunt la meva carrera professional ha estat com a bailarina, doncs encara és molta més satisfacció. I de veure els ràpidets i ràpidetes, sobretot avui i demà, disfrutar de la dansa i demostrar-nos el que ells fan diàriament. Professors, professores, entrenadores, pares, mares, familiars, gràcies per apoyar a tots els xiquets i xiquetes en aquesta modalitat. La dansa és cultura, la dansa és passió i els xiquets i xiquetes ja així ho transmeten. Així que disfruteu i continueu ballant, fent gimnàstica rítmica, patinant, el que sigui, però no ho deixeu ser mai de fer, d'acord? Així que disfruteu de tot el cap de setmana. Gràcies. Moltíssimes gràcies.